sigut un circuit molt més menut del que acostumem a trobar-nos, però bé, ha sigut una carrera dura. He tingut un petit fallo que m'ha fet caure de la moto i he perdut la primera plaça de la cursa. Però bueno, he sumat bastants de punts per matemàticament poder aconseguir el Campionat de Catalunya a falta d'una prova. Com he pogut córrer totes les curses i ser bastant regular i sempre estar damunt del podi, la suma final m'ha donat la victòria. Hi ha molts anys que no puc fer tot el campionat sencer perquè m'he coincidit en proves internacionals. Aquest any justament ha coincidit que he pogut estar, menys l'última, i el que he fet és intentar guanyar els màxims punts possibles fins arribar a l'última cursa per poder ser campió de Catalunya i no caldre anar a l'última perquè estigui als Estats Units. Jo aquest any, per exemple, he corregut el Campionat de Catalunya, el d'Espanya i el d'Europa. Hi ha anys que puc fer el Mundial, aquest any no he pogut fer-lo. Depèn de quins anys doncs, vaig al Mundial, també. I ara també aquest any estic combinant el de ser pilot i començo a ser mànager d'un equip i porto un pilot, també. I bueno, estic en ell ajudant-lo, hi ha curses que estic ajudant, que surtin bé les coses i poder aconseguir el màxim profit al deport. Als 40 ja les coses se compliquen molt, el cos ja no és el que era, costa molt, però com m'agrada i veig que encara estic davant, mentre m'ho passi bé i puc estar davant encara fent podi d'això internacionalment, més que res, doncs estaré allí lluitant. Sí, la veritat, he sortit les dues, la primera i la tercera he sortit primer, la segona m'ha costat perquè anava a quart i remuntar els meus companys és complicadet, amb totes les onades que es formen, ja quan estàs amb diverses voltes i demés. La segona mànima que he fet, he sortit al mig de tota la parrilla i llavors no m'ha sortit bé. O sigui, he sortit una miqueta enrederit i llavors, clar, s'han juntat quatre companys i tres companys i he quedat, anava a la primera boia, he arribat quart, cinquè, i clar, després has de començar a remuntar. I això és el que et cansa, et desfonda, però bueno, bé, després he pogut remuntar, al cap de cinc voltes he començat a passar i bueno, ja, al final ja he aconseguit també guanyar la segona. Després vaig segon al Campionat de Catalunya, he faltat a dues curses i de les 6-7 que hi ha, ara faran ja una setena, et pots desqualificar una. I llavors, clar, jo he fallat a dos i és complicat quedar primer.